Contesta la que creguis convenient. El tema de l'eliminació, tinc els números, no els ensenyaré ni els hi diré. Perquè com que diuen mentides, doncs primer miren les actes de Junta de Govern, facin números i quan estiguin verifiquin els comptes i llavors me demanen explicacions per què s'han estat extints. Llavors no parlarem. Senyor Casanovas. Ho has entès? Home, ho has entès el que t'he dit? No, que corresponia una extra, això dic que hi havia un dret de vegada de futbol. T'he contestat. No has contestat la proposta. Hi ha una obra d'instal·lar les torres de llum, que tu vas dir que no havia hagut d'anar a concurs ni havia donat els 3 pressupostos perquè no superava els 50.000 euros, i després hi havia unes factures d'extres dels enllumenats i se'ns va demanar que què corresponien les extres. Torneu a mirar les actes de Junta de Govern i feu números i és els 70.000 euros que heu posat. Però hi ha unes factures extres? Contesta-me, sisplau, que t'ho demano. No els tingues tu, que les havies de portar, perquè No les heu ensenyat mai, no les ensenyes mai. No els ensenyaré. Les actes. Nosaltres mirarem realment en governació l'actitud i la manera que teniu de fer. I que no us agradi tenir oposició està molt bé, però l'actitud i les coses que feu no està bé. Feu com jo vulgui, si fos persona lliure i puc expressar-me lliurement i escolti, per més lliure del que vulgui ser, a mi no m'adreçarà pas. Em fa molts anys que soc i m'aixecaré quan vulgui de la casa. Faci el favor i tingui respecte, es pot aixecar sempre que vulgui. I parlaré també. Però vostè no té dret a parlar no vulgui. Si vol acceptar-ho així, bé, i si no, també si vostè fa complir les normes, les ha de complir tothom. Si han de contestar, han de contestar. Nosaltres complim les normes. No els obstem. Els complim totes. El que no pot ser és que això continuï així. I si continua de la manera que continua, que un senyor digui que són poques vergonyes, que són mentiders i tot això, aquest senyor no es mereix que se li contesti cap pregunta. Quan rectifiqui, doncs se li contestaran les preguntes. La resta de preguntes que han fet, els hi contestarem per escrit. Per tant, s'aixeca la sessió. From Miami, FLA, hitchhiked away across USA, plucked her eyebrows on the way, shaved her legs, and then he was a she. She says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey honey, take a walk on the wild side. On the island, in the back room, she was everybody's darling, but she never lost her head. Even when she was given head, she says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey babe, take a walk on the wild side. And the colored girls go do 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 do. Little Joe never once gave it away. Everybody had to pay and pay. A hustle here and a hustle there. New York City is the place where they said, hey babe, take a walk on the wild side. I said, hey Joe, take a walk on the wild side. Sugar Plum Fairy came and hit the streets, looking for soul food and a place to eat.
to the Apollo. You should have seen them go, go, go. They said, hey, sugar, take a walk on the wild side. I said, hey, babe, take a walk on the wild side. All right. Ha.